Bé, primer de tot, bona tarda a totes i tots i gràcies per la vostra presència. Aquest acte d'avui té tres objectius ben clars. Primerament, l'objectiu serà presentar-vos els principals eixos programàtics de la nostra candidatura. Seguint les dinàmiques de les assemblees obertes que hem estat celebrant durant els mesos de febrer i gener, nosaltres el que hem fet des de l'assemblea local de la CUP és desglossar-ho en tres grans blocs. Primerament, el primer bloc, la regeneració democràtica. Com a eina bàsica per al veritable canvi polític a Esparreguera, creiem que la regeneració democràtica ha de ser el nostre puntal més clar. Tenint en compte que som un moviment assemblearista, per nosaltres no és gens estrany la participació ciutadana, la transparència, i hem elaborat un codi ètic que representa l'eix vertebrador del que significa les nostres polítiques. En aquest acte el que també voldrem constatar és l'aspecte de l'acció social. La companya Anna ens desglossarà totes aquelles polítiques necessàries per fer de la nostra vila una comunitat molt més justa. L'economia també formarà part d'aquests blocs generals que tot seguit us anirem desglossant. Serà la Raquel la que ens demostrarà que existeixen molts mecanismes per tal que aquest canvi sigui possible a la nostra vila. La defensa del territori anirà a càrrec de l'Aleix. Aquesta defensa ha significat des de sempre el nostre leitmotiv, des de la nostra assemblea. La nostra participació en l'avantprojecte del POUM el que fa és que nosaltres som molt curosos en aquesta elaboració d'aquest pla, bàsicament perquè el que no volem és hipotecar l'Esparreguera del futur en un pla que no és acord amb les nostres idees. Finalment, el company Miquel ens explicarà els canvis de les polítiques culturals que aplicarem un cop arribem al consistori, perquè nosaltres tenim ben clar que nosaltres arribarem a aquest consistori. El segon objectiu d'aquest acte serà presentar la candidatura a la ciutadania, és a dir, els 25 noms, les 25 persones que formaran part d'aquesta candidatura d'Unitat Popular i que ens presentarem en aquestes pròximes eleccions municipals el pròxim 24 de maig. I el tercer i últim objectiu d'aquest acte és agrair a totes les persones que han col·laborat i col·laboren en la nostra candidatura. Col·laboren per tirar endavant aquesta candidatura d'Unitat Popular i, a més, el que intentarem amb aquest acte és animar aquelles persones que encara no ho han fet a donar un cop de mà amb tot allò que sigui possible. La CUP Esparreguera es presenta a les eleccions amb l'objectiu d'aconseguir transformar i capgirar el funcionament de l'Ajuntament a través de què? A través de la regeneració democràtica. Per nosaltres la regeneració democràtica és l'eix transcendental per canviar aquesta política municipal. La regeneració democràtica representa la manera d'entendre d'una manera diferent la democràcia. Dins d'aquest gran bloc de la regeneració democràtica, per nosaltres la transparència ha de ser un dels cabdals més importants. Nosaltres creiem en una participació ciutadana realment directa per tornar al poder a la ciutadania en un context que tots coneixem d'emergència social i amb el convenciment que només sortirem d'aquesta crisi econòmica i sistemàtica, conseqüència de la versió més salvatge del capitalisme, de forma col·lectiva i cooperant entre tots els agents socials, bàsicament en la recerca del que nosaltres considerem la veritable justícia social. Sortirem d'aquesta crisi si prenem consciència de classe, la classe obrera, i creiem realment que la participació ciutadana és un dret i, a més, és un deure. Sortirem d'aquesta crisi si creiem que la igualtat de gènere i la inclusió de les diverses cultures que conformen el teixit social de la nostra vila és ja ara una realitat. La CUP Esparreguera entén l'Ajuntament com un ens que ha de promoure eines de participació ciutadana en tots els àmbits d'interès, ja sigui l'àmbit polític, l'àmbit social, l'àmbit econòmic, l'àmbit cultural. Per tant, sabem que aquest plantejament suposa un canvi de paradigma, una ruptura amb el model de l'administració política local actual. El que volem és que el poder es traslladi
el centre de poder es traslladi de les èlits econòmiques i polítiques que actualment conformen el nostre consistori cap a una societat organitzada, participativa i, en definitiva, apoderada. Unim i unirem els esforços i les lluites dels moviments socials, des del carrer, com ho hem fet sempre, perquè la democràcia delegada doni pas a una democràcia participativa i directa, que respongui, evidentment, als interessos de la nostra classe, de les classes populars. Des de l'Assemblea Local d'Esparreguera hem elaborat un codi ètic. El codi ètic el que fa és vertebrar tots els nostres eixos ideològics en certs punts. Jo ara us desglossaré alguns punts d'aquest codi ètic que hem elaborat dins l'Assemblea Local de la CUP Esparreguera. Primerament, la limitació de 2 mandats consecutius per als càrrecs electes. Per què ho fem, això? Bàsicament, el que intentem lluitar amb aquesta limitació dels 2 mandats amb els càrrecs electes és l'empoltronament d'alguns dels nostres polítics que legislatura rere legislatura el que fan és apoltronar-se en el poder. El que defensarem en el nostre codi ètic és la paritat de gènere i per nosaltres no és una obligació. La paritat de gènere el que és el nostre sentit de ser, la nostra assemblea. Si bé entenem que hi ha acumulació de càrrecs, perquè molts cops, per exemple, l'acte de regidor va acompanyat d'una comissió X, una comissió d'educació, una comissió de cultura, entenem que de vegades els nostres representants tenen acumulació de càrrecs. Això és inevitable. El que és evitable és que aquesta acumulació de càrrecs hi hagi i existeixi una retribució econòmica. Si tu tens l'acte de regidor, cobres com a regidor, no cobres en la comissió X, en la comissió Y, en la comissió Z. Les regidores que estiguin als òrgans de govern, nosaltres creiem, les nostres regidores, tindran dedicació exclusiva, bàsicament perquè creiem que hi ha molta feina per canviar tots els vicis de poders que actualment hi ha en el nostre Ajuntament. El nostre topall salarial, i això ho vam decidir des de l'Assemblea, serà de 1.300 euros nets. Cada regidora cobrarà 1.300 euros nets sempre que estigui en els òrgans de govern. Les retribucions de les regidores a l'oposició es dedicaran a l'Assemblea de la CUP Esparreguera. Les aportacions que rebi la CUP des de l'administració pública s'utilitzaran per a la transformació social. La decisió es prendrà mitjançant un procés obert i participatiu impulsat des de la CUP Esparreguera, però on hi participareu tots vosaltres. Finalment, dins d'aquest codi ètic, les regidores electes es comprometen a cedir l'acte de regidor en cas de no compartir les polítiques adoptades per l'Assemblea. De ben segur que tots vosaltres coneixeu la llei de trànsfugues. Aquí a Esparreguera, la llei de trànsfugues ens ha portat on ens ha portat. De tal manera que no acceptarem que cap trànsfuga passi a inscriure's en el grup mixt. Aquest trànsfuga cedirà la seva acte de regidora. Un dels punts claus també dins d'aquest codi ètic és la transparència, una transparència que actualment no existeix aquí a Esparreguera. Quins punts són els claus dins d'aquesta transparència, dins d'aquest gran bloc de regeneració democràtica? Primerament, els sous dels membres del consistori s'han d'adequar a la realitat social d'Esparreguera. Limitarem el sou dels regidors, per això parlem d'un topall salarial de 1.300 euros. Eliminarem els càrrecs de confiança. Creiem que els càrrecs de confiança no són democràtics. Demanarem la declaració d'interessos dels regidors i les regidores tant en el moment d'acceptar el seu càrrec com a l'hora de deixar-lo. Exigirem que els regidors i les regidores presentin la seva declaració de renda anual a intervenció, que igualment quedarà en el registre d'interessos sota custòdia de secretaria. Exigirem que els partits polítics representats en el plenari presentin anualment al secretari municipal o a l'interventor la declaració anual de despeses i ingressos del seu partit. En cas que els partits polítics representats de l'Ajuntament sol·licitin crèdits a una entitat financera, aquests els demanarem que ho facin públic. Finalment, la despesa de propaganda dels partits polítics, nosaltres defensarem que durant el període electoral no superi mai l'import d'1 euro per persona inscrita en el cens electoral municipal.
Totes les dades que fan referència als ingressos de regidors i regidores dels grups municipals han de ser públiques a la web de l'Ajuntament. Per nosaltres, aquesta és la transparència que demanem al nostre consistori. Dins d'aquest gran bloc de regeneració democràtica, per nosaltres, per la CUP Esparreguera, la participació ciutadana també ha de ser un dels eixos vertebradors de la nostra nova política. Des de la CUP treballarem per engegar dinàmiques de mobilització i participació directa allà on sigui possible. En aquest sentit, des de la CUP Esparreguera treballem primerament per esgotar totes les possibilitats que permet la llei reguladora de les bases del règim local, que la coneixem i que l'hem treballat. Que si bé considerem que és un marc general que limita l'expressió popular, ofereix possibilitats no reconegudes dins el Reglament Orgànic Municipal d'Esparreguera, el que entenem nosaltres vulgarment com el ROM. Des de la CUP Esparreguera creiem que la baixa qualitat democràtica a la nostra vila l'atribuïm a dos grans fets. Per una banda, la manca de transparència i per l'altra, la manca de participació de la societat civil a l'hora de prendre decisions. Aquests són els dos grans punts que creiem que manca a la nostra vila. Les nostres polítiques s'encaminen a proporcionar i potenciar la participació ciutadana, a trencar les dinàmiques de delegació, desmobilització i submissió de les classes populars, les nostres, envers les èlits polítiques. Ja n'hi ha prou d'escoltar aquella cantarella en la qual els nostres vilatans ens diuen que jo voto i durant 4 anys delego totes les meves funcions o totes les meves opinions a aquells polítics que a la seva manera fan amb els seus interessos les seves polítiques. Bàsicament, també volem canviar el funcionament del nostre ple municipal. Primerament, la nostra idea és obrir els plens a la ciutadania. Demanem transparència pel que fa als temes a tractar, donar espais a aquesta participació ciutadana, a les entitats, que en són moltes a la nostra vila. Demanem l'enregistrament audiovisual dels plens. De moment, ja sabeu que només es fa la gravació via Ràdio Esparreguera, però demanem aquest enregistrament audiovisual. D'això se'n diu dret a la informació. Proposem que a la mateixa web de l'Ajuntament d'Esparreguera existeixin uns links que ja passen a altres viles per tal que puguin proporcionar aquesta informació, la informació de tots els plens municipals. Informarem a la població dels acords presos en els plens i, el que és més important, el sentit dels vots dels grups municipals que conformen l'Ajuntament d'Esparreguera. Publicarem aquests resultats al taulell d'anuncis de l'Ajuntament i als mitjans de comunicació socials. Nosaltres, des de l'Assemblea de la CUP d'Esparreguera, tenim els mecanismes per afavorir la presentació de mocions des de la societat civil. En el nostre programa proposem i proposarem l'establiment del Consell del Poble. Què serà el Consell del Poble? El Consell del Poble no deixa de ser un ens local on hi haurà la representació dels regidors i les regidores, les assemblees de barri, les entitats, la ciutadania, tot allò que conforma el nostre teixit social. Us podem dir amb el cap ben alt que modificarem el títol 5è del ROM, anomenat Informació i Participació Ciutadana. Aquest punt què diu? Aquest punt 5è del ROM diu que per presentar una moció dins el ple municipal només pots fer 3 preguntes per sessió. A part d'això, has d'enviar aquestes 3 preguntes 48 hores abans als regidors i les regidores perquè s'ho puguin preparar, com si no tinguessin la resposta immediata en cada una de les seves polítiques. I finalment, aquest títol 5è del ROM el que només et deixa és una intervenció de 10 minuts. Torno a repetir, per si no quedava clar. 3 preguntes, 48 hores presentar aquestes preguntes a tots els regidors i regidores i finalment només 10 minuts d'intervenció. Per nosaltres aquesta no és la democràcia que volem, per nosaltres hem de tenir la llibertat que des de la societat civil es puguin presentar les mocions que facin falta. A més, considerem necessària la reformulació de la regidoria de participació ciutadana. Existeix aquesta regidoria de participació ciutadana, però no executa les funcions que nosaltres li atribuïm.
Bàsicament, per nosaltres, aquesta regidoria de participació ciutadana ha de servir com a una regidoria transversal. No ha de quedar com un ens independent de participació ciutadana, com si fos una regidoria independent a les altres. Aquesta regidoria de participació ciutadana ha de funcionar de forma transversal. La participació ciutadana ha d'estar a la regidoria d'Acció Social, ha d'estar a la regidoria d'Economia, ha d'estar a la regidoria de Territori, ha d'estar a la regidoria d'Esports, ha d'estar a la regidoria d'Educació. La participació ciutadana ha d'estar en tots els aspectes de les nostres polítiques. Finalment, a mode de conclusió, podem afirmar, amb el cap ben alt també, que crearem reglaments de participació que integrin els diferents mecanismes i canals de participació ciutadana que pot impulsar i que ha d'impulsar el nostre Ajuntament. Pressupostos participatius, consells sectorials, consultes, referèndums i, bàsicament, participació en els plens per part de persones i, evidentment, d'entitats. Tot seguit, el company Miquel el que ens desglossarà són les polítiques a nivell cultural que quan nosaltres entrem, perquè entrarem al consistori d'Esparreguera, aplicarem un cop estiguem al poder. Finalment, m'agradaria recordar la figura de Guillem Agulló. Avui fa precisament 22 anys del seu assassinat, a mans de l'extrema dreta espanyolista i blavera que tantes vegades ha posat pals a les rodes al nostre alliberament nacional. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó.